Ovacionant la mítica sèrie de llibres que el britànic Martin Hanford va escriure a finals dels 80 sota el títol On és Wally, l'any 2017 el dibuixant Toni Galmés va idear una versió a la catalana amb l'Estela i el procés independentista com a protagonista. Després del segon llibre i sonades polèmiques, el dibuixant va renunciar al projecte que va anar a parar a mans de l'estudi Xavier Dom de Calldetenes a través de l'editorial Coma Negra. El pilot Xavier Domínguez, que el passat mes de setembre va presentar una edició d'On és l'Estela centrada en el món casteller. El llibre inclou 12 làmines. A cadascuna hi ha infinitat de personatges i escenes plenes de gags. La gràcia, tal com passava amb Wally, és trobar l'Estela. De fet, amagar els personatges i els detalls que comentes és el més fàcil, no? Perquè primer has de construir l'escenari, l'estructura, buscar una mica d'història o de cohesió interna en el dibuix, i quan ho tens tot més o menys construït, doncs ja pots començar a amagar i ja està, i anar construint, anar fent els detalls. Però bé, en el fons és molt divertit, hi ha molta feina, però t'ho passes bé, eh? En aquesta edició, la protagonista, l'Estela, apareix com una castellera, una història que ha anat supervisant la coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya. Va ser difícil, però aquest any hem tingut l'inconvenient afegit que anava del món casteller i havíem de ser com molt fidels al vestuari de les colles, als aspectes tècnics, no? a part de l'humor típic de l'Estela, doncs hem tingut aquest inconvenient. En aquesta aventura, Domínguez s'ha acompanyat de Montse Batalla en el paper de colorista i coguionista. Doncs bé, en Xavi ja ha fet el dibuix i jo vaig a darrere fent els colors. I la veritat és que també és un procés bastant entretingut, perquè hi ha molts detalls i és a mirar de que no surtin el color de la ratlla, bueno, és de controlar una mica, però molt bé. Aquest és el segon llibre de la col·lecció que signa l'estudi Xavier Dom. Per Sant Jordi de l'any passat ja va signar el tercer volum dedicat a la història de Catalunya.